Ara potser? Ara sí, que sí? Doncs em deia la Leli Camps ara que avui és un bon dia. Sí que és un bon vespre perquè finalment ha plogut. Per tant, tenim aigua. No en tenim massa, però en tindrem durant almenys aquesta nit. Però és un molt mal dia, també, perquè fa 227 setmanes que estem aquí i no hi hauríem d'haver vingut ni la primera per exigir en el seu moment la llibertat dels presos, el retorn dels exiliats, i ara que alguns presos són al carrer seguim demanant independència, amnistia, fi de la repressió, que es respecti el català a les escoles. I no sé qui li estem dient, ens ho estem dient a nosaltres, els estem dient segurament als nostres polítics, els estem dient segurament també a l'estat espanyol. Calla, que ara en Sebastià també ens ho recordava, que l'estat espanyol ha passat de ser una democràcia consolidada, deia, no? Plena a una... Sí, ja ho sabíem, a una democràcia defectuosa. I espera't, quan ho descobreixin tots els europeus. La comissària de Drets Humans diu que la llei Mordassa s'hauria d'erradicar, que això no... O sigui, no sé per què estan explicant tantes coses a Europa, si nosaltres ja les sabem, que ens les preguntin, que això d'Espanya és un error paranoic. Els que ho saben bé són la gent de Debat Constituent, perquè des de fa molt temps estan també ajudant a explicar com hauria de ser la transició al moment que ens desconnectem d'Espanya, perquè ens desconnectarem, un dia o un altre ens desconnectarem. Per tant, com ha de ser la nostra Constitució, com han de ser les nostres lleis, és a dir, com gestionarem la nostra llibertat. I avui ens parlaran d'això. Però abans farem el que sempre fem des de fa alguns dilluns, hi ha molts dilluns, que és el cant dels ocells. Els que doneu el to, sisplau. Bona tarda a tothom. Molts de vosaltres coneixeu bé la proposta de debat constituent. Per tant, ja sabeu perfectament bé que això del debat constituent no és en absolut cap grup polític nou. Ni tan sols és estrictament una entitat. És una proposta de participació ciutadana, una proposta que va de preguntes i de recollir l'opinió de la ciutadania. És un instrument que arreu d'Europa s'intenta sovint posar en acció perquè són els mecanismes del que s'anomenen democràcies avançades, aquelles en les quals la ciutadania hi participa activament, aquelles en les quals es demana l'opinió de la ciutadania, s'escolta l'opinió de la ciutadania i es té en compte l'opinió de la ciutadania. Dèiem que el debat constituent va de preguntes. Preguntes com les següents. Quina és la forma d'estat que creieu més apropiada per Catalunya? Aquesta seria una pregunta. Llavors hi ha unes quantes respostes i cada un lliurement pot escollir la resposta que cregui millor, que respon a el que pensa. I si té dubtes, hi ha uns vídeos també per informar-se, que són vídeos fets per experts, i no m'enrotllo més perquè en Pep ho explicarà després molt bé.
Creieu necessari reconèixer una renda bàsica universal com a mecanisme per poder assegurar un mínim benestar econòmic i social a tothom? Aquí us deixo la pregunta. Creieu que la sanitat i l'educació haurien de ser, i aquí us dono les 3 respostes que diu, només ho farem aquestes perquè són breus, només de caràcter públic, només de caràcter privat o de caràcter públic i privat? Creieu convenient que es limiti el nombre màxim de mandats dels càrrecs electes? Sí. Aquesta és de sí o no? Creieu que el principi de distribució clara de competències i no duplicitat de serveis s'hauria d'establir de manera explícita en l'apartat de la Constitució que reguli l'organització territorial? En quants nivells administratius creieu que s'hauria d'organitzar territorialment Catalunya? Creieu que caldria prohibir les centrals nuclears i substituir-les per altres fonts de generació d'energia? Molt bé, doncs preguntes com aquestes i moltes d'altres es van definir en una fase prèvia del debat constituent. En total hi ha un conjunt, el nombre pot espantar, hi ha un conjunt de 144 preguntes. 144 preguntes que, si la ciutadania manifestés la seva opinió, dibuixarien quin tipus, quin estil de país els catalans desitjaríem que conformés el nostre país. No us espanteu, no està pensat perquè hàgim de contestar les 144 preguntes. Si a algú li ve de gust, endavant. Hi ha gent que les contesta totes. Però allò que no hauríem de fer, allò que no us convidem, és un exercici artificiós de contestar aspectes que potser us queden molt allunyats del vostre entorn, dels vostres interessos, del vostre coneixement. Hi ha, evidentment, preguntes, com heu pogut veure, de tots els àmbits que són molt administratius i que potser, doncs, un diu, jo d'aquests àmbits, sincerament, em falta informació per poder-los contestar, o simplement jo vull manifestar la meva opinió amb aquestes 20 preguntes, amb aquestes 15 preguntes de les 144, amb aquestes 30 preguntes que per mi són molt importants i vull manifestar la meva opinió. A més, disposem fins al 31 de maig per contestar aquestes preguntes, per participar en aquesta proposta anomenada debat constituent. Deia al principi que molts de vosaltres ho coneixíeu. Segurament que ho coneixeu degut als actes que hem fet a Girona, diverses presentacions de què és el debat constituent i què pretén, tot un seguit de debats, i segurament molts de vosaltres pel ressò mediàtic que va tenir el concert de Lluís Llach al Palau. Sabeu que Lluís Llach és impulsor del debat constituent i que el concert anava exactament amb aquest objectiu, difondre la proposta del debat constituent. Molt bé, per tant, l'objectiu seria recollir com més opinions millor, fer el recompte d'aquestes opinions i presentar-les al Parlament de Catalunya, perquè els nostres representants, a l'hora de legislar, tinguin molt en compte l'opinió de la ciutadania. Evidentment, si som molts els ciutadans que ho contestem, si el nombre és important, això guanyarà una força diferent de si som pocs. Per què el fem, aquest debat? Allò que dius, ara surten la gent del debat constituent. Per què? Per què el fem, aquest debat? Mireu, perquè allò viscut
a Catalunya els darrers anys retrata claríssimament la caducitat, les enormes mancances i limitacions del marc autonòmic actual. Allò viscut a Catalunya els darrers anys reclama l'apoderament de la gent, que s'escolti la veu de la gent en un moment de buscar sortides, de dibuixar futurs, en un moment que el país ha bullit, pensant com ens agradaria que fos la nostra vida col·lectiva en un futur. En aquests moments estem en uns moments baixos d'ànims, de forces. Estem decebuts, ens sentim frustrats, però no ens quedarem a casa. No ens quedarem a casa. Hem de saber seleccionar molt bé quines són les accions que hem de fer i ens sembla que manifestar l'opinió ho hem de fer-ho. Mireu, per manifestar aquesta opinió, com ho fem, això? Aquestes 144 preguntes es troben en una web. Per accedir a aquesta web i poder emetre la nostra opinió, el que hem de fer és registrar-nos. Torno a subratllar que la proposta és una proposta de democràcia avançada, per tant, la participació ha de tenir totes les garanties que ha de tenir, que una sola persona només pugui contestar una vegada, evidentment. Per tant, hi ha tots uns requisits que els hem de fer. Ens hem de baixar una app, una simple aplicació, en la qual ens registrem. Aquí a l'app hi ha un moment que ens demana el DNI. I algú diu, ostres, segur que hi hem de posar-hi el DNI? Torno a insistir, o sigui, és per garantir que una persona només pugui contestar una vegada i és per complir tots els estàndards de qualitat que aquestes propostes de democràcia avançada requereixen. El procés per fer-ho, us hem repartit uns fulletons en els quals us explica pas per pas com fer-ho per registrar-vos i participar i poder contestar al debat constituent. Si algú hi té algun problema, a vegades hi ha algun petit problema, dir-vos que cada dia de 5 a 7 els locals de l'ANC, aquí mateix, ben a prop, us podem ajudar a registrar-vos. Per tant, us animem, us convidem, us demanem que us impliqueu, que hi sumeu la vostra opinió, perquè s'ho val, perquè val la pena. Mireu, segurament que allò no esdevenim ciutadans allò en majúscules fins que no empenyem la vida col·lectiva cap a estàndards més alts de justícia, de llibertat, de redistribució de la riquesa. De fet, què feu cada dilluns aquí, sinó reclamar una vida col·lectiva molt més lliure, on es respecti l'opinió, on la gent no hagi de fugir o no es pugui empresonar simplement per les idees polítiques que pensa, que defensa, simplement per ser fidel a un programa amb el qual s'ha presentat a unes eleccions. Cada dilluns, la gent que esteu aquí, reclamem aquest nou marc, reclameu superar un marc actual que ens ha quedat absolutament limitat. Des de Debat Constituent, deixeu-nos també que ens assumem el vostre clam per l'amnistia dels presos polítics, el retorn en llibertat de tots els exiliats i per la fi de la repressió, que és pel que cada dilluns ens trobem aquí. Sumem tots plegats, busquem complicitats. Com ens va el debat constituent? Us dèiem que fa uns quants mesos que està en marxa. A veure, us podríem explicar que Girona és la ciutat de Catalunya on el percentatge de gent
que s'ha registrat i ha contestat preguntes a la web és més alt. I és més alt amb diferència. Però escolteu, no estem gens contents amb el nivell de resposta obtingut. O sigui, no us estic explicant cap moment bonic de participació. Patim, com patim tots, el desencís, la desmobilització. Sovint fem nosa amb aquella gent que no li interessa en absolut que la gent torni a fer un procés d'apoderament, la mateixa gent que no li interessa en absolut que els dilluns vingueu aquí, que els dilluns siguem aquí i continuem reclamant allò que desitgem, simplement viure en un país on ningú hagi d'anar a la presó per defensar unes idees, on ningú hagi de sortir, on parem de reprimir el que hauria de ser un debat viu, idees posades damunt la taula i la construcció d'un nou país. Per tant, us demanem això. Si us ve de gust, que us registreu, que contesteu 5, 10, 15 preguntes, les que us vinguin de gust, que convideu els vostres amics a fer-ho, que no ho tapeu, el tema del debat constituent. Si el fulletó que us hem donat us el coneixeu i ja ho heu fet, passeu-ho amb algun conegut vostre, feu-lo córrer i convideu-lo i animeu-lo a entrar-hi. Per tant, fem això. Anem sumant, anem teixint complicitats per construir aquesta Catalunya que tots plegats voldríem. Visca Catalunya lliure! Ara recordàvem una frase... Gràcies, Recordàvem una frase que en un país molt gran es va fer popular en temps de guerra i era no preguntis què pot fer el país per tu, pregunta't què pots fer tu pel país, que és el que ens acaba de dir en Pep. Recordeu que estem en guerra. Acabarem aquesta setmana 227 sabent que, per desgràcia, ara per ara tindrem la setmana 228 d'aquí 7 dies. Però tornarem a ser aquí, tossudament alçats, tornant a preguntar-nos què podem fer nosaltres pel país. Acabem amb l'himne nacional de Catalunya. Ensenya com fent caure espigues d'or.